Tot i comptar només amb 2 diputats, al Parlament, Aliança Catalana ha demostrat una implicació i un compromís ferm amb les necessitats del país, assistint a totes les comissions que s'han realitzat aquesta setmana amb el nostre equip tècnic. Persones qualificades del nostre equip hem participat activament a les comissions d'esports, d'agricultura, ramaderia, pesca i alimentació, de cultura, de política lingüística i de recerca d'universitats, així com a la Comissió de Control de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Respecte a la Comissió d'Esports, Aliança Catalana apostem enèrgicament en la plena oficialització de les nostres seleccions nacionals catalanes. Pel que fa a la Comissió d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Aliança Catalana lamenta que durant la intervenció del conseller Ordeig no es mencionés en cap cas la seguretat dels pagesos i les instal·lacions ramaderes i pesqueres. Aliança Catalana denuncia els robatoris de fruita a les explotacions del nostre país i reclama més vigilància, càmeres de seguretat i agents especialitzats en el control de les explotacions. Aliança Catalana considera que el sector primari és un element de primer ordre per a la vertebració i la cohesió social al territori. Si el camp és productiu i la gent s'hi guanya la vida, el món rural evitarà el despoblament. Durant la Comissió de Cultura es va anunciar una bonificació per actuacions en concerts en sales i espais petits. Aquesta mesura és una bona notícia pel sector, especialment perquè aquestes sales solen enfrontar-se a dificultats addicionals a l'hora de complir amb les normes relacionades amb els límits del so. Tot i així, és important destacar que aquesta acció no és un assumpte menor. Per això, des d'Aliança Catalana demanem que es desenvolupi clarament quines seran aquestes accions i es detalli el suport que s'oferirà a aquestes sales, per tal de garantir que puguin complir amb les regulacions i al mateix temps continuar fomentant l'oferta cultural del nostre país. El sector de la música en viu i els petits establiments culturals són clau per mantenir viva la nostra cultura i identitat. I mesures com aquestes són un pas endavant, però cal assegurar-ne una implementació eficient i no pas d'improvisació i anuncis de fum a la que ens tenen acostumats. Tanmateix, d'Aliança Catalana lamentem profundament que la paraula més utilitzada hagi estat diversitat a la Comissió de Cultura, mentre que el concepte de catalanitat ha estat relegat a un segon pla, gairebé residual. Aquesta situació evidencia la preocupació del govern actual per diluir la identitat catalana, posant en risc els valors i la cultura pròpia del nostre país. Ens preocupa que sota la bandera de la diversitat s'estigui erosionant la nostra identitat, ja que a través de la incultura es pot manipular i alterar la percepció de la societat. És essencial que la cultura catalana sigui protegida i fomentada en tot el seu esplendor per evitar que es perdi en l'anonimat d'un discurs multicultural mal gestionat. Per altra banda, trobem indignant que davant la situació del català, ahir es va fer un brindis al sol esperant que els immigrants aprenguin català i el vulguin parlar. En cap moment es va fer esment de la catalofòbia que patim els catalans a casa nostra, només per parlar en català. I és ignominiós que tot un conseller de política lingüística digui que treballarà en el marc de la triple oficialitat, incloent el castellà, i que justifiqui extraescolars per aprendre la seva llengua religiosa.